Bé, bona tarda, benvinguts. Només us vull donar les gràcies per assistir a aquest acte. Avui venim a presentar tota aquella història del modernisme que aquí a Barcelona moltes vegades no arriba i que ens queda dintre de les comarques centrals, que dintre de tot el que va ser la industrialització de les conques del Ter i el Llobregat van generar una burgesia capaç de generar aquest tipus d'obres. Hi ha un dels llibres que ja fa més de 10 anys que es va publicar. El segon, curiosament, hem coincidit les dues delegacions, la de Vic i de Manresa, amb dos projectes editorials, un sobre en Josep Maria Periques i l'altre sobre Alexandre Soler i Marc, que són els tres llibres que us venim a presentar avui. Jo, sense més, passo la paraula a l'Antoni Vilanova, el president de la DIPA, i comencem l'acte. Merci. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per la presentació i per la vostra assistència. Avui és una jornada important, no únicament pel Col·legi d'Arquitectes, sinó en particular per la DIPA, per l'agrupació, donat que els autors tenen una vinculació estreta i especialment la persona de Raquel Lacuesta, que podríem dir que és un membre il·lustre de l'agrupació, ja des de la Comissió de Patrimoni, per tant, porta molts anys. I, bàsicament, aquestes breus paraules anaven a reflectir la importància d'aquestes obres d'autor. Ara l'Enric ho ha dit molt bé, especialment el modernisme es coneix bàsicament a través de l'arquitectura que es fa a la ciutat de Barcelona i la part interior i fins i tot en part també en els municipis de costa on va ser important el moviment modernista passa a un segon nivell. Per tant, aquest és el primer aspecte important. L'altre que també caldria remarcar és l'aspecte pròpiament de vinculació amb els catàlegs i el reconeixement d'aquest patrimoni arquitectònic. Moltes vegades abans ens fixaven en la redacció dels catàlegs, bàsicament des del punt de vista de l'arquitectura, qui era l'autor per valorar més o menys una obra arquitectònica i precisament per incloure-li una protecció més esmerada en aquest sentit. Ara, afortunadament, l'autoria no té tanta importància i el relleu també és significatiu amb altre tipus de valor que no és únicament l'autoria, però a tall d'exemple sí que direm que, per exemple, quan Raquel va escriure el llibre sobre Ignasi Oms, en el cas de Manresa, estaven coincidint en el moment de la redacció del Pla de Patrimoni, estaven redactant el Pla de Patrimoni de Manresa i hi havia un edifici afectat al darrere del conservatori que precisament tenia una afectació urbanística i gràcies a que aquest edifici tenia l'autoria d'Ignasi Oms van poder generar una desafectació i per tant que passés a estar protegit en aquest sentit. Aquesta és la part com si diguéssim positiva. També hi ha algunes parts, no en el cas dels autors que avui parlem, però sí que vull explicar l'anècdota en aquest sentit negatiu que va passar a la ciutat de Barcelona en ple Poblenou. En ple Poblenou, dintre del que són els enderrocs de la segona transformació, és a dir, després del període olímpic, hi havia una indústria important, la RAM, al carrer de Llull, i tocant a Bac de Roda, una indústria important, evidentment, a nivell nominal, però també a nivell de complex, i que no tenia cap tipus de protecció ni tampoc s'havia identificat i, per tant, es va enderrocar. L'Albert Illescas, fill de Sixte Illescas, pràcticament amb molt poc espai va fer el llibre sobre el seu pare i va posar de relleu que la fàbrica RAM havia sigut una obra d'Albert Illescas. Llavors, en certa mesura, es va lamentar clarament en aquest sentit que si hagués tingut associat un autor, possiblement aquest fet no hagués passat. Per tant, aquests dos exemples, un en positiu, un altre malauradament en negatiu, ens donen la importància, en certa mesura, que els autors i l'autora que ens acompanya de poder tenir aquest relleu sobre l'arquitectura, sobre el patrimoni i fins i tot sobre el coneixement de la personalitat de cadascun d'aquests arquitectes. No únicament en l'aspecte de l'obra construïda, sinó en l'aspecte humà, en l'aspecte d'implicació, evidentment, en una ciutat en concret o bàsicament en una àrea geogràfica,
que això doncs, també és molt important en el reconeixement d'aquest modernisme i fins i tot d'altres moviments com pot ser el noucentisme, en què hi ha una vinculació molt estreta amb el territori, molt estreta amb la mediterraneïtat i molt estreta en certa mesura amb el que és la professió de l'arquitectura i especialment aquest aspecte multidisciplinar de saber treballar amb els artesans i saber treballar amb altres professionals. Sense més demora, doncs passaré la paraula a Josep Maria, que farà, diguéssim, ja la glosa del seu llibre. Sí? Primer? Doncs primer Raquel Lacuesta i llavors, doncs... Sí, Aleix? Sí. Val, doncs Aleix. Endavant, doncs. Gràcies. Jo faré una pinzellada molt ràpida, ens ho hem de parlar entre dos. Jo us parlaré sobre el sentit de l'arquitectura de Josep Maria Perich. Espera, vaig a buscar el... com us deia, jo us parlaré sobre el sentit de l'arquitectura de Josep Maria Perich. Perich va néixer l'any 1881 a Vic i la seva infantesa està marcada per el seu creixement a l'entorn d'una societat molt conservadora i marcat també per un fort sentiment religiós de la seva família i del seu entorn més immediat. Ell arriba a Barcelona per estudiar els jesuïtes de Barcelona i comença els estudis d'arquitectura el 1899. Allà rep una formació estrictament modernista, penseu que és l'època de màxim apogeu del modernisme, de les grans figures del modernisme, molts dels quals eren els seus professors, però el que potser el marca més és la seva afiliació a entitats com el Cercle Artístic de Sant Lluc o la Lliga Espiritual de la Mare de Déu. Allà a Periques entra en contacte amb Josep Torres i Bages. Torres i Bages seria futur bisbe de Vic i venia també de la tradició del que es coneix com el vigatanisme. El vigatanisme és aquest moviment catalanista, aquest catalanisme conservador, que també té figures com en Jacint Verdaguer o Jaume Collell. Doncs bé, Periques connecta molt fàcilment amb Torres i Bages perquè també és d'aquesta tradició. Torres i Bages és un dels primers teòrics del noucentisme i va tenir molta influència en joves intel·lectuals com Josep Carner, Bofill i Mates, que portaven algunes de les revistes que havia inspirat el que seria futur bisbe de Vic. Doncs bé, Periques, en aquests anys que com us dic, va al Cercle Artístic de Sant Lluc o a la Lliga Espiritual, també comença a fer excursions pel territori i és a través d'aquí doncs, que queda influenciat fortament pel romànic. El romànic, com veurem, és un estil que marca tota la seva obra i que en aquests anys també començarà a combinar amb el que és la secessió, que és aquest moviment modern avantguardista europeu que es feia doncs, a Viena i a Alemanya, i la unió d'aquests dos estils, o sigui, de l'arquitectura vernacle catalana i de l'arquitectura avantguardista, és el que configura el seu univers creatiu. La seva primera obra ja és la seva proposta de l'estil que marcarà la seva producció posterior. És l'església del Sagrat Cor de la Coromina, en la que Periques el que fa és una interpretació del romànic, però no fa un neoromànic com s'havia fet fins aleshores. Periques el que fa és agafa elements del romànic i el reinterpreta de nou. I a partir d'aquí doncs, fa un estil absolutament nou que fins a aquell moment doncs, ningú havia fet. Sí que ho farà també el seu company Rafael Masó. Val a dir que, per exemple, aquest monument, aquesta església, va estar lloada per Jeroni Martorell, que va ser el que va escriure el primer article doncs, parlant d'aquest estil de la secessió aquí a Catalunya. Després, els primers anys, a Periques fa un tanteig entre l'arquitectura d'influència romànica i de la secessió, com són aquestes primeres obres que va fer per la comarca d'Osona, que us parlarà més endavant ara el Josep Maria, que parlarà més de la seva obra. I aquesta primera etapa culmina l'any 1908 amb el pavelló de l'exposició hispano-francesa de Saragossa, que és la culminació, una primera culminació d'aquesta dualitat entre romànic i secessió, perquè com podeu veure és un pavelló que té l'aspecte de la solemnitat
dels pavellons de la secessió, dels pavellons de Viena, és solemne, és blanc, les parets blanques, és molt imponent, però en planta i també, com podeu veure, té elements del romànic com si fos una ermita romànica. Bé, després d'aquesta primera etapa, la dècada dels anys 10, és quan Perigues té el seu moment de major creativitat. Doncs fa la persona de la postsetmana tràgica, fa algunes reformes d'esglésies i aixeca sobretot l'església de la Mare Déu del Carme, la casa de Jacint Comella o el concurs de guanyant el concurs juntament amb Rafael Masó de la Clínica Mental. Són algunes de les obres que fa durant aquesta dècada i que el situen al centre del que és de la crítica que el lloa a Barcelona. Aquesta època, aquests primers anys, també estan marcats pel monument a mossèn Cinto Verdaguer, que és potser el monument més emblemàtic del noucentisme. Penseu que aquest monument ho té absolutament tot dintre del que són els ítems d'aquest moviment, com són doncs, la columna clàssica, les balustres, el romànic està també en el capitell de la columna, després està fet amb pedra de Folgueroles en referència al poeta. Doncs bé, té tots aquests elements del noucentisme i és una de les principals icones d'aquest moviment. A finals d'aquesta dècada també arriba a la seva maduresa i fa obres com la Casa Puig de Vic o la seva casa a la Coromina, que denoten ja doncs, un llenguatge molt personal i que arriba al seu punt àlgid. A partir d'aquí, Perigues, a partir dels anys 20, entra en un procés d'estancament que tanmateix, com que la seva arquitectura estava basada principalment en el disseny, un disseny molt personal, que és aquest que us he dit, no? de referències al romànic, però també més endavant introdueix elements del barroc, doncs aquesta importància del disseny fa que la seva arquitectura, tot i entrar en un estancament, té sempre un alt grau de qualitat, i això es veu en tota la seva obra posterior. I ja es veu, òbviament, en tots els elements de disseny doncs, que va fer, tant en teixits, en ferros i en fusta, en aquest cas, l'obra del mig és un baldaquí fet en fusta. Doncs bé, jo acabo aquí, el que us volia explicar bàsicament és el sentit de la seva arquitectura, que està basada principalment doncs, en la recuperació del romànic, que li ve del seu aprenentatge amb Josep Torres i Bages, i de la secessió vianesa, doncs, que li ve de l'interès que molts arquitectes joves d'aquella època doncs, tenien per aquest estil i que aquests dos doncs, formen aquest univers creatiu que fa que sigui un arquitecte tan especial i que sobretot als anys 10 a Perigues es pot considerar un arquitecte de nivell europeu com podia ser el Saarinen a Finlàndia o d'altres llocs. Josep Maria. Si saps enxufar això, perquè... Bueno, us presento un llibre, una mica del que hem volgut participar amb aquest llibre. I... Això s'engega sol, eh? Va sol, no? Va sol. Vale, bueno. Sí, o sigui, el llibre, diguem-ne, l'he seguit més de la part històrica, jo de la part d'arquitectura. Hi ha un poeta de Vic, en Víctor Sunyol, que ens ha fet una referència poètica del moment. Ens ha servit amb l'Aleix per buscar tota l'obra de Perigues i relacionar-la amb tota, diguem, fer un índex ben fet. Però bàsicament és un llibre que no sé, els arquitectes ens entenem més amb imatges que amb discursos i és un llibre bàsicament de fotografia, o sigui, una fotografia molt maca, que és tota d'en Lluís Casals, i per això, aquí, que veig que no s'engega, però s'hauria d'engegar, no? Sí, aquí d'una forma... Ara, vale. Hem fet aquest vídeo, que són 50 fotografies que van saltant soles, perquè vegueu una mica quin és el contingut de l'obra d'en Josep Maria Perigues, no? Jo, seguint una mica el que ha explicat l'Aleix, m'agradaria llegir-vos una anècdota, en Perigues l'any 1904, seguint amb el tema aquest de l'excursionisme del romànic, ell publica, fa un aixecament de Sant Pere de Casserres. És un estudi molt maco i
que m'agradaria llegir, són dues ratlles, però veureu quin és el sentit una mica del que explicava l'Aleix. No? És un treball bastant llarg, però al moment diu: interessantíssims i dignes d'estudi són els monuments, records que ens resten d'un passat enyoradís. Profitosos i lloables són els treballs que s'executen per fer sortir del silenci els únics sobrevivents d'èpoques llunyanes que fugiren per no tornar. Delictós és el resseguir una d'aquestes construccions, refereix Sant Pere de Casserres, en les que la senzillesa i l'energia d'un poble naixent han estat impreses. Segueix d'una altra manera, diu, i caracteritza aquest monument el més senzill i auster estil romànic. Res d'esculturals capitells, ni d'elegants motlluratges, ni d'ornamentacions amb fulles carpitxoses i ben trobades. És una construcció en què la recta i l'arc de cercle exclouen tot el que més. O sigui, aquesta és l'imatge, i jo crec que és la voluntat que té l'arquitecte d'assumir, d'estudiar i assumir l'art romànic com una de les seves referències que utilitzarà a tot el seu llarg la professió. No? Llavors, en aquest, diguem, tal com s'ha explicat, o sigui, la sortida de Jean-Marie Bariques té, per un cantó, diguem, aquest coneixement del país, de l'arquitectura popular, de l'excursionisme que ell coneix amb tot aquests, aixecant dibuixos i aixecant plànols de moltes esglésies romàniques i una cosa que també s'ha explicat, que ell volia fer, tenia en marxa, diguem, tota una història dels castells d'Osona i va aixecar tots els plànols de les cases fortes i castells del que hi havia. No? Això, evidentment, forma part també del seu bagatge inicial. No? I el coneixement de l'arquitectura centroeuropea. Ell, bàsicament, i fa moltes referències al llarg de la seva... quan parla d'aquest tema, que és Josep Maria Olbrich. O sigui, la seva arquitectura, a mi em sembla que, diguem, el pas entre Wagner, Olbrich i Adolf Loos es concreta en la seva arquitectura. O sigui, hi ha alguna obra que s'ha vist aquí, que és la Casa Puig de Vic, que potser és més a prop de l'Adolf Loos. O sigui, ell, aquesta, diguem, dintre l'Art Nouveau, de les dues versions que es podria aconseguir, es podria veure que té l'Art Nouveau, per un cantó, diguem, l'eix Brussel·les, París, Barcelona, una arquitectura orgànica, jo crec que no li interessa això amb en Periques, i sí que pren interès per l'altra vessant més geomètrica, més plana, més decorativa, però que seria la vienesa. No? Ell, diguem, de l'escola, ell diu personalment diu que surt gaudinitzat perquè és malgrat l'edat que el separa, crec que és amic de Gaudí, o sigui, quan Gaudí ve a Vic, doncs se'l veu passejar per la plaça amb en Josep Maria Periques. I en aquests primers anys, o sigui, jo crec que és una data clau en la seva arquitectura, és l'any 1912, quan fa aquella casa de la Via Augusta, que malauradament es va enderrocar l'any 70 o 71 a Barcelona. O sigui, ell de tot això crea una manera de fer, té les façanes planes, els sòcols de pedra, les portalades recuperades del romànic, el medievalisme, que si heu anat veient aquestes diapositives, sempre que pot, diguem, hi ha una torre pel mig, o sigui, des de la primera casa, que és la casa de la plaça de la catedral, fins a les darreres cases, que són unes caixes de pensions a la Vall d'Aran, sempre la torre, no? O sigui, en el cas de les esglésies, doncs, lògicament, les del campanar, però en les cases, i aquesta torre sempre que pot se situa en cantonada. Esclar, ell, què passa? Que a partir de l'any 1912, suposo que per la meitat amb Torres i Baixes, és arquitecte municipal, és arquitecte diocesà de Vic, després ho seria l'any 22 de Barcelona, i se l'ha identificat, perquè molt bona part de la seva arquitectura són les esglésies, no? Se l'ha identificat amb l'arquitectura religiosa. Clar, dintre, no sé, amb un comentari que havia fet l'Oriol Boigues, molt encertat, en base, o sigui, dintre, i que ell ho comenta amb un parell que estem en aquesta posició que hem fet, perquè el llibre que us comentem, en un moment el veníem com a catàleg de l'exposició, després ha anat evolucionant i és un llibre, diguem, amb més bagatge. No?
Però dintre de l'heterogeneïtat del noucentisme com a arquitectura, diguem, on hi havia gent que continuava el modernisme més enllà de quan ja estava, per entendre'ns, caducat, aquest noucentisme oficial que existia, que es pot acabar amb l'Exposició Universal de Barcelona, el cas a part d'en Jujol, que va per lliure. I en Buigues comentava, diguem, aquell fil primíssim que deia, Masó-Periques, que doncs, va ben del corrent europeu més avançat, diguem, significava aquella arquitectura que lligava, diguem, la vàlua de l'arquitectura catalana des del modernisme fins al l'adveniment del Gatpac als anys 30. No? I aquest, bueno, no sé, fins aquí seria una mica el que us volíem dir. I aquestes fotografies, diguem, que ara, bueno, van passant. Poder l'interessant seria comentar aquestes fotografies, però tampoc seria el tema d'avui. No? Bueno, si el llibre, ja em comenta, sigui el llibre, si hi havia dos capítols que portava més l'eix, que eren la biografia, el tema aquest de l'excursionisme, un capítol que és dedicat a l'arquitectura, que són totes aquestes fotografies i altres, i l'índex aquest que hem fet, no? De tota l'obra. Bueno, si continuem. Esperem que acabi, no? Sí. Bueno, com a curiositat, dir-vos que, per exemple, això que us deia en Josep Maria abans, que Periques s'identifica molt amb l'arquitectura religiosa i en el catàleg que hi ha al final del llibre, doncs això es veu perquè d'unes 200 obres, doncs la meitat són religioses, són esglésies, casulles o bueno, ja s'ha acabat, si sí, deixo la Raquel. Molt bé. Sí. Gràcies. Bé, bona tarda i moltes gràcies per venir. Jo, quan vaig rebre la invitació per dir, presentem el llibre del Soler i Marc i també presentem el de Periques i aprofitem, i en tot això van i colen el de l'Ignasi Doms, que fa 10 anys que es va escriure, justament 10 anys. Dic, bueno, pues, ja està bé, tampoc havíem fet a Barcelona, em sembla, una presentació. I va bé, perquè són tres personatges, Homs, Alexandre, Soler i Marc i Periques, que esclar tenen suficient diferència d'edat com per crear, si no crear, anar per uns estils, no m'agrada massa utilitzar aquesta paraula, però sí per encabir-se o anar-se adaptant a l'època de canvis urbanístics, arquitectònics, que els toca viure. El més gran d'ells és Ignasi Homs, neix a Manresa, el 1863, títol 1890, Soler i Marc, neix a Barcelona però és de Manresa i viu allà bastantes èpoques de la seva vida, títol 1899, quasi el tombant del segle, i Josep Maria Periques, 1881, aquest sí que és un canvi generacional important, i amb el títol el 1906. Clar, el cartell em va donar la idea d'anar jugant amb les tipologies arquitectòniques que ells van projectar i posar-les en paral·lel. A veure què feia Ignasi Homs amb una primera obra, per exemple, doncs, bueno, això no són obres, això són els seus projectes final de carrera, que m'agrada portar-los molt aquí. Tenen en comú, no el llenguatge exactament, però sí l'aspecte monumental d'enfocar, per exemple, un edifici civil, com és el cas de l'Ignasi Homs, el de la part de dalt, després Alexandre Soler i Marc, amb un gran santuari en la zona del Bruc, tocant davant de Manresa, i després Josep Maria Periques amb aquest panteó reial. Tipus diferents, però
a part de l'Ignasi Oms, els altres, una manera de fer, de dibuixar, de plasmar en el paper bastant més aproximat. Després vaig continuar per temes, per exemple, d'urbanisme. Què fa l'Ignasi Oms quan és arquitecte municipal de Manresa? Perquè és una altra cosa que els lliga. Són tres arquitectes que estan al servei de l'administració local. Oms, a Manresa. Soler i Marc, Manresa, Sallent, Berga i Gironella. I després Pericas està també a Vic, en diferents anys. Aquí es nota també els anys que hi ha de diferència en les seves edats. Hom s'enfronta amb el passeig per a Tercer i en aquest passeig construït i en els seus voltants una sèrie d'edificis que són els que jo considero que fan que la ciutat de Manresa s'obri al modernisme arquitectònic. Després, Soler i Marc, una mica també va per l'eixample de Sallent, una petita cosa, és un passeig, però allà posa un dels monuments més importants de l'època, perquè el fan beat i després sant, que és el Pare Claret, amb tota la solemnitat, amb un modernisme ja totalment declarat. I Pericas és el que ordena el sector d'eixample del Passeig Verdaguer, amb una altra intencionalitat. Aquí el punt d'encontre és això, intervencions urbanístiques com a arquitectes municipals. Miro també, per exemple, la qüestió d'arquitectura escolar per a l'administració pública. Oms té un primer col·legi d'infants orfes en plena zona, com si diguéssim, en el límit de la muralla de Manresa cap a l'Eixample. Un estil, una manera d'entendre l'arquitectura aquesta també monumental, sempre són monumentals aquests edificis, és encara historicista, és el que podríem dir encara en la línia de l'arquitectura de la Renaixença, que encara no ha pres com a nom important o com a entitat pròpia el nom d'arquitectura de la Renaixença. Sempre hem dit premodernisme o historicismes de qualsevol tipus, però en realitat estem parlant d'una època molt clara que és l'arquitectura de la Renaixença. No sé si en aquesta vida o en l'altra, però potser una vegada, un dia faré un totxo d'aquests. A veure si em quedo contenta. Després, a Manresa, l'Institut Soler i Marc, l'Institut Lluís de Peguera. Aquest ja se'ns està obrint aquesta influència centre-europea que té tanta fortuna a Catalunya amb 4 o 5, no massa, d'arquitectes que després tinguin un renom. I que realment són els que lliguen des d'aquesta fórmula historicista de la Renaixença cap a el que seria després el racionalisme. A més, arquitectura d'autor, arquitectura important, arquitectura pública. I per últim tenim el grup escolar Jaume Balmes, que ja és un clàssic, és un ja quasi de manual del que seran les escoles de la Mancomunitat. Però, i de després naturalment aquella rosa en el 1933 ja és una altra història, però el tipus d'arquitectura que aquí introdueix el Pericas és ja una arquitectura bastant més democràtica. No hi ha elements monumentals, significatius, que coronen la part central de l'edifici, sinó que es desenvolupa en una linealitat bastant uniforme i no per això menys bella. L'arquitectura hospitalària. Tenim aquí 12 exemples. L'OMS en el 1893 amplia i fa una part de nova planta l'Hospital de Sant Andreu. Aquesta és la seva primera obra a Manresa important, 1893. Fixeu-vos que diríem, bueno, és que ja estem en ple modernisme, però ell està jugant, almenys a l'exterior, a anar cap a simplificació de les formes, anar cap a la composició dels elements de façana, ja quasi, per exemple, aquests grans finestrals que hi ha en les dues naus laterals, doncs és un llenguatge molt, molt avançat per al moment. Per altra banda, en canvi, Soler i Marc té en aquell edifici que és la Casa de Caritat
i el xalet de Pàrvols, que l'acompanya, aquí té una reforma d'un edifici que era del Rovira i Trias, de l'any 1850, més o menys, i ell el que fa és... era un edifici que no tenia ni un element, ni un element decoratiu, i Solerimal el que fa és afegir-li decoració sobreposada al damunt de les finestres, afegint aquestes torres de cantoneres, i en canvi al costat ens fa una casa, un xalet, que era el xalet, l'aula de Pàrvols, que ve a ser com el joc oníric de l'arquitectura, el joc de les historietes, dels contes, que s'han d'explicar als nens perquè siguin feliços. Una mica l'arquitectura respon a aquest tipus de mentalitat d'ensenyar jugant, d'aprendre jugant. I per últim, el gran projecte que fan Pericas i Masó a la Clínica Mental d'Hector Rivera a Santa Coloma de Gramenet. És un projecte, com tots, un avantprojecte, com tots sabeu, que encarrega la Diputació de Barcelona i que ells guanyen el 1917. Com a arquitectura dels mercats públics, a Manresa tenim a OMS el mercat de les Mandongueres, que ja no hi és. Es va tirar a terra fa uns anys, en els anys 90 o 80, potser després de ser catalogat per el Francesc Balanyà i per mi i el Joaquim Font, però no ens van fer cas en aquest cas. Bé, després tenim el mercat central de Soler i Marc, però jo no he trobat cap mercat de Pericas. No en deu tenir, sent arquitecte municipal. I llavors he pensat, doncs posaré el mercadeig privat, que són les caixes d'estalvis, que en té moltes per tota la part nord de la Vall d'Aran i de Torelló, i que és una arquitectura molt adaptada al lloc conceptualment. Després, en arquitectura religiosa, he posat aquests exemples. Fixeu-vos, Ignasi Oms, ell és arquitecte municipal, però fa més obra civil que no pas religiosa. L'única cosa que li he trobat és un campanar de nova planta en l'església més antiga, d'època barroco neoclàssica, del Vilar, de Castellbell i el Vilar. 1898 és una obra de Maó, una mica encastellada, amb aquells merlets, encara té com unes idees així com neomudeixers, és una mica el que ve al cap. Després el Soler i Marc té una aposta molt maca de l'any 1903, que després s'allarga fins al 15, que és l'església de Sant Josep. L'església de Sant Josep es fa en un barri obrer de Manresa i ell li dona precisament aquesta solució d'arquitectura austera, arquitectura que es fa amb quatre duros, intenta que es faci amb quatre duros, i que està en relació amb un barri obrer, ja ho he dit. És que l'interior també respon, fixeu-vos aquestes encavallades, com responen també el tipus d'arquitectura que es fa en aquella època amb l'arquitectura de la industrial. I té un espai preciós, en canvi aquestes encavallades tenen una forma conopial, o sigui que està jugant amb uns llenguatges aparentment contradictoris, però en canvi d'una gran bellesa en el seu lloc. I després poso dos exemples que per mi són molt diferents en Pericas, una del 1905, que ja l'hem vist abans, que és aquesta de la reinterpretació del romànic, però per mi, per això poso l'altra també, possiblement la més important, la més interessant de tota la seva carrera, és aquesta de l'Església del Carme a Barcelona, que té certs referents al gòtic. Arquitectures cenobítiques, també tots tres treballen i de valent en diferents monestirs. Homs, en la restauració del convent de les Caputxines a Manresa, una obra molt interessant que coneix molt poca gent, és una obra de restauració perquè va ser cremat en la Setmana Tràgica, l'any 1909. Ell es va posar ràpidament les piles i va fer una proposta molt interessant, que és de tot el que és la façana del claustre fer-la de maó vist. Per suposat que el que és l'estructura de coberta del claustre aquest és de biguetes de ferro, però ofereix una altra cosa també molt barata de preu, però d'impacte arquitectònic bastant interessant. Soler i Marc
fa l'edifici de les Clarisses, també jugant amb l'obra vista, que perfila tot el que són cantonades, merlets, capcers, etc. i amb mamposteria de paredat comú, que el diríem. Mentre que Periques tira també cap a, dins de la tradició del que és un convent, una façana amb una part una mica important, després un claustre, ja es veu que ja treballa molt profundament el tema de les façanes enlluïdes. Ja no ofereix pedra, no ofereix totxo, sinó que va cap a les façanes enlluïdes, que és una de les característiques del noucentisme, almenys en una època. Fan ciutat tots tres, naturalment. La transformació de la ciutat vella i la creació de la nova. Per una banda, Homs intervé en un dels edificis més emblemàtics que des de l'any 1908 existeix a Manresa. És la Casa Torrents, la Boresa. Tots sabeu que marca el frontis de la plaça de Sant Domènec, que abans d'estar així tan lliure hi havia l'església de Sant Pere, hi havia una sèrie d'edificis, uns magatzems de Can Jorba, tot això en la guerra, després de la guerra es va llançar per una sèrie de motius, però era l'edifici modern d'aquella època del modernisme, a més, però encara amb certs ecos d'aquesta arquitectura de la Renaixença, d'aquesta arquitectura de torres encastellades, de torres amb cupolins, amb xapitells, etc. I que era l'emblema que unia cap a la ciutat de l'Eixample. Era el final de la ciutat vella de Manresa amb l'Eixample. Soler i Marc fa una operació semblant, però ja en l'any 22, ja en una època de noucentisme consolidat, sense apenes decoració, però també utilitza, fixeu-vos, aquesta torre de cantonada rodona, aquest xapitell cònic molt punxegut, i també està al final de la ciutat vella i l'inici de l'Eixample, en la plaça de la Reforma. Però Periques, fixeu-vos, en els mateixos anys que Homs, està transformant de valent la plaça de Vic i la plaça de la Catedral amb dues operacions de reforma i nova planta, que és la Casa Vallès i la Casa Colomer, l'Anita Colomer. Suposo que en el seu moment aquesta intromissió en el casc antic amb aquestes dues façanes devien de causar bastant impacte i no sempre valorat o entès, almenys per la població. Com a cases de renda de nova planta, aquestes normalment marquen zones d'eixample, eixamples força nous. Homs, per exemple, en la Casa Gabernet Espanyol a Manresa, en ple passeig de Pere III, però encara en el segle XIX, 1899, Soler i Marc en la Casa Pons Sabrola a Barcelona, en la Rambla de Catalunya, també en ple eixample, i Periques amb la Casa Puig a Vic. Una diferència d'anys no tan llunyana, però fixeu-vos que hi ha uns elements, uns components que es van repetint. La Casa d'Homs té en el centre un element important, encastellat, un capcer, amb aquest, bastant modern per l'any, perquè és tot ell esglaonat, el capcer. En Soler i Marc fa una aposta per fer una torre en el centre, també un repartiment absolutament simètric, una decoració rica en escultura i que lliga bastant també amb els moviments centroeuropeus. I després la Casa Periques, aquest noucentisme preracionalista que té molt a veure també amb propostes centroeuropees. També és allò que dèiem, que estira la pell de la casa, però no utilitza la pedra, pràcticament és tot enlluït, però també té un element central que organitza la composició d'una manera també simètrica com en els altres casos. En arquitectures d'estiueig, en el medi fabril rural, tenim una aposta d'Homs en una finca rural, que és aquesta vila, la Vila Emília, també se la coneix com Torre Llubià, a Manresa.
No és la façana principal, és les façanes del darrere, que són molt com més elaborades, més riques, més airejades del que seria la façana principal, que és més, més campestre, diríem. Aquestes altres fabrils són les que estan, la casa, la de Solero i Marc, la de sota, la casa Biel en la colònia La Bauma, és la casa de l'amo. És la casa de l'amo que s'enganxa a la fàbrica preexistent i de fet està fent un pas entre la fàbrica més antiga i l'element aquest que és com un porxo, que la meitat és fàbrica i la meitat és casa de l'amo. També aquí introdueix una torre. I després la casa de Periques, que és en la seva finca, on hi ha la coromina, la fàbrica, etc., que avança també en temps i en fórmules que hem vist veure molt abans en Olbrich, per exemple. Mireu un element curiós en cadascú com ho tracta. En la de l'Oms hi ha una torre. En totes tres hi ha una torre. La de l'Oms és un llenguatge barroc, encara. La de Soler i Marc és com un belvedere, un belvedere renaixentista. I la de Periques és com una torre que pot ser de castell o pot ser romànica, medieval. A mi m'ha agradat jugar a mirar com cadascú aporta una manera diferent de fer les coses. En l'arquitectura industrial tenim aquí precisament que l'obra més antiga d'aquestes fàbriques és la de Soler i Marc, 1905. Tenim aquesta que és la fàbrica Albareda, en la línia del riu Cardener, a Manresa. Molt a prop està una altra posta bastant més elaborada, ja una altra farinera, però ja amb el concepte de farinera vertical, no com aquesta que és diferent, la de Soler i Marc, sinó Oms avança en 3 anys o en 2 o 3 anys avança més a fer una fàbrica com més tecnològicament més adaptada a la producció que cada vegada és més intensa. I de Periques, jo tenia una fàbrica, però em va dir el Catasús, diu, no, que no és de Periques, jo no ho sé, encara no ho sé del tot, que era la de la plaça de les Glòries, la de Fabra. Vas dir que no ho era? Ah, doncs no l'he posat i he pensat, que pena, no? Perquè... No ho he dit mai. No m'ho vas dir tu? No, no és ell. Segur? Ah, però bueno, m'he equivocat. Bueno, així aquesta que és menys, doncs la coneixeu també. Però l'altra sabeu quina és? Aquella de la plaça Les Glòries, que també vertical, és una fàbrica d'aquelles de pisos, molt maques. Doncs mira, que jo pensava, mira aquest que em va dir que no ho era, doncs no, devia ser una altra, que no ho sabia. I jo com que crec que tothom, saps? Bueno, d'arquitectura funerària. Aquí entra també el tema d'aquell disseny com d'objecte més petit, però a una escala de panteó, que és la gran arquitectura transformada en petita arquitectura, però que és la manera com s'enfronten els arquitectes en aquests temes és com si juguessin amb el paper i el llapis. Aquí tenim un panteó del Soler i Oms, de l'Ignasi Oms, la capella Panteó Salvador del 1903, en què dissenya ell mateix l'àngel que teniu aquí, el dibuixa i li passa a l'escultor. O sigui que l'escultor aquí, home, posa molt de la seva part, però la idea ja li havia donat l'arquitecte. Aquest era Ferrés, em penso, l'escultor. El tema del ferro en la tanca. Després tenim a Soler i Marc, que era un gran col·leccionista d'obres d'art. Llavors, i un gran enamorat dels retaules. Els retaules, retaules gòtics, renaixentistes i demés. Tal és així que ell transporta aquesta idea, aquesta manera de fer dels retaules d'època medieval moderna al seu panteó, al panteó familiar. Aquí el que estem veient és un retaule modernitzat naturalment, però són retaules que venen d'aquesta època, segles 15 i 16. Aquí amb qui treballa és amb l'escultor aquell, Arnau. Josep Arnau, això, gràcies. I després, Periques aquí, no he portat una capella panteó com aquestes, sinó una aposta com molt important de l'any 17, aquella dècada que és tan rica, que Periques és d'una promiscuïtat creativa, quasi podríem dir,
que és el Panteó Font Vilaseca. Fixa't tu que després hi haurà una persona que jo crec que limita una mica, que és l'arquitecte Térmens, en la part del coronament, quan fa la capella del cementiri de Sant Andreu, en la part del coronament. Bastant curiós. També us porto aquesta que ja l'he presentat en alguna altra ocasió, que és com els tres arquitectes van simplificant el dibuix, el van geometritzant, abstraent, tant l'OMS en la Casa Laboresa com l'Alessandra Solini Marc en la Casa de Tàrrega, la casa de la seva neboda, i per cert que aquí hi ha unes senyores, no s'hauran anat, no, hola, que vivien en ella, són descendents, m'ha encantat que vinguessin, perquè és una peça extraordinària. I si us fixeu en detall, la de l'OMS i la del Soler tenen coses exactament iguals. Vol dir que el vitraller era el mateix, però encara, tot i que li he preguntat a la Núria Gil, encara no m'ho ha sabut dir. I després, també les propostes de Periques, també en aquesta tendència a la simplificació i la geometrització, molt en la línia de McIntosh. Que el McIntosh en Periques no el citeu mai, però... Que no. Té molt de McIntosh aquest home. En els detalls, en el petit detall. I avui, quasi que m'equivoco, i porto una de McIntosh, pensava que era del Periques, però bueno. Tres projectes d'interiorisme amb llars de foc. Mira, sort he tingut que en tinc una xemeneia de cada. De l'OMS, de l'any 1905, tenim aquesta xemeneia amb armòria, amb aquest arc tan olbriach que hi ha, tant de la Casa de Laboresa, de Manresa, tot ell de marbre, amb bicolor. Després, Soler i Marc, hi ha l'arc que planteja. És un arc que té una certa... amb aquesta cosa bicolor que és molt... molt, molt de l'arquitectura oriental, d'Orient Mitjà, no us penseu que és molt d'aquí. I després la de Periques, que ja és noucentista en el sentit de que importa la idea, la forma, el concepte de xemeneia d'una casa rural, d'una masia molt més elaborat, per suposat, però bé, això, tan propi del noucentisme. Com no, tots ells es dedicaven a fer dissenys, grafisme de diferents coses. De l'OMS ara no he trobat res, sí que he trobat, però he trobat aquests dibuixos que són projectes aplicats a l'arquitectura. Després del Soler i Marc tenim l'estendard del Sometent Armat de Manresa i després de Periques la bandera en el centenari de Vic, en el centenari de Jaume Balmes. Això ho feien molt els arquitectes de llavors. No només feien arquitectura, carrers i el que fos, sinó que a la que podien dissenyaven una caixa, un plat, o uns llençols, o tots els pendons i estàndards que poguessin haver-hi. Per últim, acabo amb una cosa que m'ha passat. Jo crec que ja em va passar fa uns mesos, però ja vaig tancar els ulls i vaig dir, bueno, vale, te perdono. Què és això? Resulta que jo en l'any 2009 publico aquesta foto i dic, és de l'OMS, perquè en el dietari diu que per al senyor de la colònia Borràs, el senyor Borràs construeix l'edifici de porteria Patatinyme i Patatan. I després, en el llibre de l'Alexandra Soler i Marc, em trobo el mateix edifici i comencen a dir-me per la premsa i tot allò que és del Soler i Marc. I jo ja mosquejada, dic 1913, 1922, i aquí hi ha una foto que no he pogut datar, aquesta del burro, que surt aquell cos amb unes finestres, doble línia de finestres, obertes, no tenen tancaments de vidre ni res, i que no sé si algun dia sabrem la veritat. Un misteri dels vells arquitectes i dels seus historiadors com jo per resoldre. I amb això acabo la meva... aportació. Moltes gràcies als autors d'aquests llibres, gràcies a l'Antoni de la Nau per fer la presentació i la col·laboració de tot plegat. No sé si val.
em senti bé, no? Per la demarcació de les comarques centrals del Col·legi d'Arquitectes, que hem arrencat, pròpiament dit, fa mig any, com qui diu, penso que ens hem de sentir orgullosos de poder arrencar aquesta nova etapa dels arquitectes de les comarques interiors amb aquests tres llibres, encara que un ja faci 10 anys que està escrit, però va ser una mica una carta de presentació del que és la nostra història, que a vegades la història de la Catalunya interior sempre com queda una miqueta oblidada. I em sembla que és la llei donar valor a tota aquesta arquitectura de tants anys enrere, o no tants anys enrere, però o sigui, uns quants, que en el fons és la nostra història. Si nosaltres mateixos ens reconeixem la nostra història, la història del nostre país, ens sembla que amb aquest nou coneixement podrem avançar en un nou futur de la nostra història catalana. Per tant, em sembla que hem d'agrair als autors per l'esforç que s'ha fet, perquè us asseguro que l'esforç ha estat ingent per fer tot això, sí. Tant els llibres com l'exposició, que els que potser l'heu anat a veure a Vic, va ser una exposició fantàstica, enorme i energèticament desgastant també, no? Però va ser realment increïble. Per tant, els que no el tingueu, us recomano doncs, que adquiriu els llibres per poder-ho trobar aquí baix a la capella. Res més per part nostra, només dir-vos que ara tot seguit, per al que estigui interessat, hi ha una altra presentació d'un llibre, vaja, a la cooperativa, que és sobre una obra de Le Corbusier a la Índia, sobre la villa Chodan, no sé si ho he pronunciat bé o no. Per tant, si algú està interessat a continuar una tarda cultural amb els llibres, doncs el convidem a baixar a la capella. Moltes gràcies i moltes gràcies per vosaltres per l'assistència.